que Convergència i Unió recapaciti, que si el senyor Duran Lleida parla de que en aquestes properes setmanes hi haurà un possible diàleg, la possibilitat de diàleg anar més bé per la rectificació de la voluntat d'Artur Mas i de Convergència i Unió per parlar de tot allò que és possible per Catalunya. Espero, per tant, que Convergència i Unió i Esquerra Republicana demostrin una mínima responsabilitat. El debat separatista no ha de contaminar ni el procés de les eleccions europees ni el debat de l'estat de la nació, perquè ja han bloquejat el progrés de Catalunya i no vull que distorsionin més ni la prioritat dels catalans ni la prioritat de la resta dels espanyols. I demanem als partits polítics i especialment a Convergència i Unió que participin d'aquest debat de l'estat de la nació, que participin de la negociació del nou model de finançament amb capacitat de lideratge i amb voluntat de que la reforma del model de finançament sigui clau per solucionar els problemes que tenim a casa nostra.